Gràcies. Bon dia a tots i a totes. Secretària d'Infància, director de la Direcció General d'Atenció a l'Infància i Adolescència, directora de l'ICAA, director dels serveis territorials, diputats, benvolgut president de la FEDAIA, Jaume. Ho saben, amics, amigues, ho saben, és un honor també, una gran responsabilitat poder assistir en el 13è Fòrum de la FEDAIA. Jo diria que me n'he saltat molt pocs. En d'altres moments de la meva vida hi he assistit com a professionals els últims 3 anys com a consellera d'Acció Social i Ciutadania i espero seguir assistint en els propers fòrums de la FEDAIA, sigui quina sigui la meva condició. Aquest any per nosaltres és un any, jo diria, molt especial i el president ja ens n'ha fet menció. Crec que tots vosaltres ho sabeu, aquest any celebrem el 20è any, 20 anys de que l'Estat espanyol va ratificar la Convenció dels Drets dels Infants. Se'ns espera un mes i mig de molts actes, per commemorar aquest 20è aniversari. Molts actes que són del tot necessaris perquè per tots els que som aquí parlar dels drets de la infància és una cosa molt quotidiana, però crec que tots també teníem la responsabilitat de poder explicar que ja fa 20 anys que es va fer aquesta convenció i que també ara és el moment de ratificar aquests drets, però també és el moment d'actualitzar-los. I l'actualització de la Convenció dels Drets dels Infants crec que ha estat el fil conductor d'aquesta nova llei de drets i d'oportunitats de la infància i de l'adolescència que, ara ja puc confirmar-ho, dimecres que ve es debatrà en el Parlament. Sí que és veritat que amb aquesta llei hem portat molts i molts anys, perquè no són mesos, són anys, en el qual a través d'un document de bases amb la participació de molts experts, amb la participació de molts professionals, també de les formacions polítiques, perquè era el nostre desig i la nostra voluntat que aquesta llei pogués arribar al Parlament amb un consens ampli, perquè volíem que de la mateixa manera que es va aprovar la llei de serveis socials per unanimitat a casa nostra, aquesta llei pogués també gaudir d'aquesta oportunitat. I per tant, tot aquest treball previ de consens, de debat, era necessari no només en el sector, sinó també en les diverses formacions parlamentàries. Jo tinc de lamentar en aquests moments que tenim una esmena a la totalitat, per tant hi ha una formació política que ens demana la retirada d'aquesta llei. I això no és un bon començament pel debat i pel consens de la llei dels drets i oportunitats de la infància. Jo espero que en la trajectòria i en el debat parlamentari puguem arribar a trobar aquests punts de trobada que ens permetin poder, si més no, aprovar aquesta llei amb un ampli consens polític, que estic convençuda que així serà. També és un any important perquè jo sí que en el moment que hem instaurat el Premi Catalunya Social, del qual en feies menció anteriorment, del qual s'hi van presentar moltes entitats, federacions, el jurat va voler reconèixer la valuosa tasca que ha fet FEDAIA des de la seva creació en benefici dels infants en risc d'exclusió social. I per tant, jo crec que jo vaig sentir-me evidentment com podeu imaginar-vos molt satisfeta que el jurat donés aquest primer premi a la FEDAIA. Però jo crec que avui que els que tots estem aquí és en el marc que posareu o debatreu envers a un dels punts que tenen una gran importància dintre de la pròpia llei de drets i d'oportunitats a la infància, que és com escoltem la veu dels infants i saber, evidentment, quines són les seves opinions respecte als models d'atenció que reben i com es pot fer una política molt més efectiva en aquest àmbit. Per això és important que tots plegats fem aquests passos endavant cap a la consolidació real del dret de la participació dels infants i dels adolescents. Això és un exercici de democràcia, però també és la voluntat d'aquest govern que puguem escoltar la veu de tots els ciutadans i de totes les ciutadanes, i dintre d'aquests ciutadans i ciutadanes, evidentment, hi ha els infants i els adolescents del nostre país. I crec que en aquest moment aquest és un col·lectiu que queda al marge de la participació política.
No és així, tampoc. És a dir, no podem dir-ho de manera taxativa perquè afortunadament en el nostre país hi ha experiències molt valuoses en l'àmbit local en el qual existeixen aquests consells de participació de la infància i tenen un llarg recorregut i una llarga experiència en escoltat, però no és una participació estesa arreu de Catalunya ni estesa en molts altres àmbits. Nosaltres la importància de la participació també es basa no només en un exercici de democràcia, sinó també en l'exercici de construir aquesta societat inclusiva de la qual hi estem treballant en tots els àmbits del Departament d'Acció Social i de Ciutadania. La nostra és una societat molt diversa i és així, i la diversitat a casa nostra ja és un fet estructural, però també és una societat on tenim dones i homes lliures i ara hem de fer possibles que els infants també puguin dir la seva i que la seva opinió compti a l'hora de fer polítiques públiques millors. Jo crec que aquest és un tema innovador, també ho ha dit el president de l'Alfedaia, i també respon, com he dit, a la voluntat d'aquesta llei. Permeteu-me que jo us citi específicament l'article 34 de la nova llei dels drets i oportunitats dels infants. I diu l'article 34 específicament, diu les persones, infants i adolescents tenen el dret de participar plenament en els seus nuclis de convivència més immediats i en la vida social, en la vida cultural, artística, recreativa del seu entorn. Alhora també la llei parla com s'haurà de produir aquesta participació i concretament ho fa en el seu article 27 que fa la referència a la creació dels consells de participació territorial i nacional de les persones, infants i adolescents.